Som-hi amb la Meteo. Infern meteorològic. Catalunya bull. Per tant, vigileu amb els cops de calor i també amb els incendis. Anem a l'actualitat. Aquesta setmana que ha començat amb una altra onada de calor. És la segona de l'estiu i del 2026. Dia molt calorós des de Lleida, amb temperatures que s'han enfilat fins als 40 graus. Més imatges d'aquest paisatge ensopit, feixuc, molt monòton, des del santuari de la Mare de Déu del Far, que també s'ha pogut veure des de la resta de Catalunya, sense rastre de nuvolositat i temperatures excepcionalment elevades. I fixeu-vos també quina calma, quina tranquil·litat que es respira des del Balandrau, amb aquests camps que més aviat ja estan de color palla o marró i no tant d'aquest verd a causa d'aquest sol que rosteix i que està cremant les pedres. També amb temperatures molt per damunt de la mitjana climàtica a l'alta muntanya, i ens anem a la costa des del Cap de Begur amb aquest paisatge fantàstic de la desembocadura del Ter amb les Illes Medes, i també al fons podem veure com sobresurt el Cap de Creus en un dia que ha estat esplèndid a l'Empordà, amb el permís de la xafogor molt acusada. A continuació, mapa de temperatures que ens porta la segona onada de calor del 2026, amb aquesta enorme bombolla càlida, temperatures molt per sobre de la mitjana entre el dilluns i el dijous. Seran aquests 4 dies d'onada de calor. Després sí que és cert que entre divendres i el cap de setmana, fixeu-vos com pot baixar una mica la temperatura, molt poquet, però ja no serà una onada de calor en si, tècnicament, perquè després una altra llengua càlida, a partir de dilluns de la setmana vinent, sembla que seria la tercera onada de calor entre dilluns i dimecres o dijous de la setmana vinent. Per tant, encadenarem de la segona a la tercera onada de calor, o ben bé podríem dir que estarem dins d'un període de temperatures i de calor extrema que durarà de 7 a 10 dies. Per tant, una persistència insòlita i sense precedents d'aquestes calorades. De moment, per aquest dimarts, tenim més de mig Catalunya en alerta per aquesta calor intensa i temperatures molt elevades, alerta vermella, risc extrem a les comarques de Ponent i també de l'interior de l'Ebre, amb superació dels 40 graus a gairebé totes les localitats d'aquestes comarques. També perill alt per calor intensa a la Catalunya central, comarques de Lleida i de l'interior de Tarragona i, sobretot, a les Terres de l'Ebre, i la resta de Catalunya en prealerta per aquesta calor forta, excepte els pobles i ciutats de la costa, on, per contra, la xafogor també serà insuportable i asfixiant. Per tant, hidrateu-vos bé aquests pròxims dies, encara que no tingueu set, tanqueu les persianes durant el dia perquè no entri la calor i després a la nit obriu per ventilar una miqueta, vigileu i tingueu cura dels col·lectius vulnerables i de les mascotes, i molta atenció amb els cops de calor i també amb els incendis, que, per cert, aquest dilluns ja han cremat 3 nous incendis simultàniament a Catalunya. Anem a la previsió del temps, amb el mapa de símbols per dimarts, que ens porta aquest segon dia d'onada de calor amb un sol que torrarà el cul de les llebres, és una expressió catalana. Cel assolellat, cel serè a tot Catalunya, a partir del migdia de la tarda, creixement d'aquests núvols d'evolució al Prepirineu, Pirineu oriental de Girona, i possibilitat, sense descartar, algun ruixat o tronada cap a aquestes zones de l'Alt Berguedà, de l'Alt Urgell i també del Solsonès. En principi haurien de ser precipitacions molt testimonials. Les restes de la nuvolada baixaran, es desplaçaran cap al nord de la Catalunya central i també podrien arribar al nord de Ponent, però sense expandir-se cap a la resta, i no es descarta també alguna tempesta seca per l'oest de Catalunya que arribi al vespre a la nit procedent de l'Aragó. Aquestes tempestes que deixen llamps i trons però que no van acompanyades de massa precipitacions. El vent serà marcat de marinada, vent del sud-est, que entrarà primer per la costa, després per al prelitoral i finalment per l'interior, amb algunes ràfegues que seran moderades, i la temperatura que pujarà lleugerament, 1 o 2 graus, no és massa, però dimarts serà encara més calorós que aquest dilluns. Per tant, ambient sufocant, amb aquestes màximes de 30 a 35 graus a la costa, de 35 a 40 graus al prelitoral, a l'interior i a les valls del Pirineu, i pics de 40 a 43 o 44 graus a Ponent i l'interior de l'Ebre. Per tant, una calor catalba, com en diem al sud de Catalunya. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies. Dimecres sembla que arribarà la pitjor part de l'onada de calor, aquest clímax, aquest moment de màxima efervescència que ens podria portar rècords de temperatura en algunes comarques. Serà un dia de més sol que no pas núvols, ruixats o alguna tempesta al Pirineu, preferentment aquest sector occidental, però serà força localitzat, i fora del Pirineu no plourà enlloc, i aquestes temperatures que, com veiem, tocaran sostre amb aquestes màximes que podrien superar els 40 graus a moltes zones de Catalunya, i amb nits d'insomni d'aquestes que s'enganxen als llençols per mínimes tòrrides superiors als 25 graus a la costa i al prelitoral, i fins i tot també en alguna població o gran ciutat
de l'interior. Dijous serà el quart dia i últim d'aquesta onada de calor tècnicament, que és quan se superen els llindars de temperatura màxima, amb alguns núvols que deixaran aquest cel enterbolit, també tempestes o ruixats que podrien ser més nombrosos al Pirineu. Tempestes, atenció, perquè localment poden ser violentes, reforçades per aquestes grans calorades i precipitacions que podrien guanyar torrencialitat i també pedregades d'una mida més gran. Divendres recula una mica la temperatura, per tant, tècnicament podem dir que es desdibuixa una mica aquesta onada de calor, però tot i així encara farà una calor de mil dimonis aquest divendres, per tant, recula el termòmetre, però venim de tan amunt que encara els registres estaran per sobre de la mitjana climàtica. Com a novetat, podrà augmentar la nuvolositat, per tant, quedarà aquest cel variable o mig ennuvolat, el sol en un segon pla, insolació menys intensa, que també farà que la sensació de calor no sigui tan accentuada com aquests últims dies, i algunes tempestes tronades cap al quadrant nord-oest de Catalunya, Pirineu i també cap a les comarques de Lleida, que no haurien de desplaçar-se cap a la costa. En principi, un cap de setmana força tranquil, també amb moltes estones de sol, sobretot a la costa. La xafogor cada cop serà més insuportable a la costa i al prelitoral, perquè també augmentarà la humitat, per tant, nits que seran asfixiants i respirables, alguns ruixats al Pirineu Occidental, tant dissabte com diumenge, que haurien de ser ben poca cosa, no seran massa extensos, i com hem dit, amb aquestes temperatures que baixen una mica, no es normalitzen, i per tant encara estarem per sobre de l'habitual, amb calor plenament canicular, i ja veurem la setmana vinent, perquè serà més probable aquesta tercera onada de calor o continuïtat de la segona onada de calor amb aquest permís de descans de 2 o 3 dies, que no pas un canvi de temps que ens porti tempestes refrescants, que ara mateix no se n'en veu cap. I anem acabant amb aquestes imatges del satèl·lit que ens porten la comparativa de l'abans i el després, malauradament, d'aquest gran incendi forestal de la Bisbal de l'Empordà, que també es va expandir a moltes zones de les Gavarres. Podem veure aquest paisatge, que és una cicatriu que quedarà en la memòria de moltes persones per les més de 2.500 hectàrees cremades. Molta precaució encara aquests pròxims dies, que el risc d'incendis és encara més alt, i també, combinat amb les elevades temperatures, doncs poden fer que es vagin reproduint més focs simultàniament. Per tant, molta prudència els pròxims dies. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé.